Està satisfet vostè d'aquesta legislatura des del punt de vista de com... No estic satisfet, ho he dit abans, soc crític amb mi mateix perquè exigeixo als altres i per tant a mi mateix també. Tot és millorable. Ara, el que no puc estar d'acord és que coincideixi la imatge que volen transmetre alguns mitjans de comunicació amb la realitat. S'ha volgut fer un partit que, ho hem de dir, som anti-establishment, ho diem. No som còmodes ja. Hi ha molts grups mediàtics, partits que no volen qui siguem, ni al Parlament ni a la societat catalana com a partit. Però el que jo crec que sí que estem aconseguint, com diuen aquestes enquestes, és que potser els ciutadans ens volen més que l'establishment. Ha treballat molt i jo, la veritat, inclús sent periodista, sé que ell està molt per la defensa del castellà a Catalunya, per la pervivència del castellà a Catalunya i pels toros. No sé res més d'ell. El senyor Barbeta, miri que li enviem notes de premsa al seu diari, notes de premsa cada dia al seu diari. Si vostè només sap els toros i la llengua, s'ha perdut moltes notes de premsa com a responsable polític de La Vanguardia. Em preocupa, sincerament, que aquesta sigui la seva posició. Però des del nostre punt de vista, el que sí que hem fet és treballar molt i parlar de tot. I li puc assegurar perquè estic al toros de La Vanguardia. Això i el castellà. Senyor Barbeta, miri, jo no defenso el castellà. A mi no m'importa ni el castellà, ni el català, ni l'anglès. M'importa el dret de les persones a parlar el que li doni la gana a Catalunya. I, per tant, això és el que defenso aquí, a l'escola. I alguns són molt hipòcrites, com el senyor Mas o el senyor Montilla, que pels seus fills volen una cosa i pels altres una altra. Vostès són dels pocs que no han deslegitimat el Tribunal Constitucional. Repeteixen representació parlamentària. Tenen algun mecanisme per mirar de fer complir la sentència de l'Estatut si hi ha intents de vulnerar-la? Mira, un mecanisme que és el que tenim com a objectiu principal. Si Ciutadans aconsegueix finalment aquests 5 diputats com a mínim per tenir grup parlamentari, voldrà dir que podem presentar proposicions de llei i aportar propostes de modificació legal d'aquelles lleis que el senyor Montilla i el senyor Mas no s'han disposat a canviar. És a dir, llei d'educació, llei del cinema, llei de les multes lingüístiques, totes aquestes lleis les volem portar en projecte de llei que diuen que desacaten una sentència i que sigui, a més, que treguin pit i ho portin al programa. Miri, ens pot agradar més o menys la Constitució, es pot canviar la Constitució, ens pot agradar més o menys el Constitucional, es pot modificar la llei. El que no podem fer és portar per bandera el desacat. Vostè creu que el Parlament de Catalunya té competències o no, segons l'actual Estatut, amb espectacles? Si té competència amb espectacles, per què vostès qüestionen que hagin pogut un espectacle? Que per alguns és cultura i per altres és crueltat. Potser no ha llegit o potser hi ha alguna confusió. Jo no he qüestionat la legitimitat de la llei que ha prohibit els toros. Qüestiono la decisió política, no la jurídica. És el PP el que diu que vol portar al Constitucional. Per tant, jo no qüestiono jurídicament, que també té dret a portar al Constitucional i ja veurem què diu, però que el meu matís no era jurídic, era polític. És a dir, no crec que haguem de prohibir per llei això i blindar els correbous. En què demostra vostè que té una nova manera de fer política, una manera de fer política diferent? A Catalunya defensar la Constitució vigent és revolucionari. O sigui, defensar que es la Constitució a Catalunya sembla la revolució, sembla que siguem antisistema, quan el que vulguem és que es compleixin les sentències d'un tribunal. No hem vingut a demanar ser al club, venim a canviar les normes del club. Les normes del club és la llei electoral, les normes del club són pactes anticorrupció entre partit. Les normes del club, efectivament, és obrir les llistes, fer llistes obertes que alguns, quan ho hem posat a votació, no volen. A la llei de presidència, per exemple, la Generalitat, Ciutadans va proposar que el president de la Generalitat només pogués estar 8 anys de president i tots els partits trets de Ciutadans van votar en contra. Vostè ha estat parlamentari. Quantes vegades ha estat a favor d'alguna cosa que beneficiï l'ús de la llengua catalana a Catalunya? Doncs totes les vegades que no ha suposat una imposició i ha estat amb llibertat. És a dir, molt poques vegades, té vostè raó. És a dir, Ciutadans ha demanat que es facin cursos gratuïts pels funcionaris que venen a Catalunya a treballar de justícia, per exemple, o de sanitat, però voluntaris. No imposant. No, escolti, la voluntarietat no hi estic d'acord, ja sé que vol dir voluntari. Llavors discrepem. Posem els semàfors voluntaris? Vostè prefereix imposar, jo prefereixo la llibertat. No. Dos conceptes del foment en llibertat, no de la imposició ni de les sancions. Nosaltres demanem, per exemple, que a Catalunya, al col·le, a les escoles, es faci 40% en català, 40% en castellà i 20% en anglès. Sap què fa això? Les escoles privades a les que els nostres líders polítics, molts pares, estarien encantats de que els seus fills fessin això. Parlem-ne. Per què no podem parlar? Que és sagrat. Va en contra del català, aprendre anglès i castellà? No, allò que vostès han aconseguit en aquesta legislatura, poca broma, que és normalitzar en els mitjans i en el Parlament de Catalunya el discurs desacomplexadament contrari a la ideologia nacionalista, que és una ideologia destructiva, com demostra el fet que aquí persones molt respectables encara li diguin a vostè, després de 4 anys, que vostè està en contra del català. Sí. Això realment
Jo li diré en públic una cosa que li he dit en privat. Jo li agraeixo el seu paper a Catalunya, perquè el seu paper a Catalunya comporta més llibertat per als catalans. La possibilitat d'expressar-se amb normalitat des d'un discurs que planta cara a la ideologia nacionalista és molt... Vostè està a favor de la preeminència de la voluntat popular democràticament expressada? És a dir, s'ha d'acatar la preeminència de la voluntat popular? Sí o no? I amb l'estat de dret de la mà. Democràcia sense estat de dret és república bananera. Estat de dret sense democràcia normalment és una dictadura. Per tant, nosaltres el que creiem és que s'ha d'anar una cosa de la mà de l'altra. Per tant, qui respecti la Constitució, qui respecti els mecanismes democràtics i de dret... Una Constitució que sotmet i es fa a Catalunya contra la Constitució. Això és una república bananera. No, la Constitució és llei? Les lleis es fan... O no és llei? No, les lleis es fan per les persones. No les persones. La Constitució ja no és llei? Les lleis es fan per les persones. Vostè creu que la Constitució és una llei o no ho és? S'ha de respectar, s'ha de complir... Vostè creu que s'ha d'acatar la voluntat popular de Catalunya? Senyor Rivera. Es resol el conflicte entre la legitimitat de la voluntat popular i la legitimitat de la Constitució. Senyor Barbeta, és que no cal resoldre, ja està resolt, el dret constitucional ja ho ha resolt, que és que tots els que tinguin a la llei del Constitucional dret a adreçar-se al Constitucional poden fer-ho. Ho hagi aprovat el Parlament de Catalunya, el de Múrcia, el del país on s'aixequin fronteres. I si algú té com a objectiu aixecar fronteres a 4 anys o 8 anys vista, que no compti amb Ciutadans, tot el contrari. Farem tot el possible per garantir la convivència dintre de Catalunya i amb la resta d'Espanya. Un dels objectius del nostre partit és que Catalunya refaci tots els ponts que s'han trencat amb el nacionalisme amb la resta d'Espanya. I també fer complir, per tant, això ho tenim, i evidentment a mitjans d'octubre presentem la nostra campanya i només puc dir que no deixarà, diguéssim, indiferent a ningú i el que dic sempre, hi haurà gent que no li agradarà, hi haurà gent que li agradarà. I a qui li agradi ens podrà votar en aquestes eleccions i a qui no, que voti un altre. Nosaltres almenys no portem màscares ni enganyem a ningú. Tothom sap el que som i el que diem i jo crec que això en política també és un grau. Gràcies per haver estat aquesta nit al 59. Gràcies a vostès. Que vagi bé, sort.